Per mi l'atenció a les persones és la part que més m'agrada de la meva feina. Escoltar la persona en el moment vital, en aquest procés que arriba al servei d'ocupació i les seves necessitats, penso que és molt important i per mi és una mica un privilegi poder ajudar a la persona en aquest procés. Cada vegada més tenim més gestió de justificacions, memòries, i és la part més feixuga i que menys em motiva. Jo vaig estudiar Educació Social per al contacte amb les persones i per això aquesta part d'escoltar la persona és el que més m'agrada i el que marca una mica la diferència de cada dia, perquè tot i que sempre tingui joves, cada jove té una història diferent. El servei d'ocupació sempre diem que té com 3 potes. La primera és l'atenció a persones, tant persones adultes com persones joves. En aquest cas jo m'encarrego dels joves, però tenim la meva companya Imma, que s'encarrega de les persones adultes i els acompanyarem amb el seu procés de cerca de feina, de coneixement, d'orientació sociolaboral, quina situació vivim, com està el mercat laboral a Caldes, què necessiten per trobar feina, fer un itinerari personalitzat amb conèixer les seves competències, quina formació haurien de tenir per millorar i donar totes les bases de la recerca, des de fer un currículum, preparar una entrevista, conèixer quines habilitats tenen i saber-les defensar. Aquesta seria una de les bases. L'altra base, com us deia, és la formació ocupacional, donar a les persones formació per ser cada vegada més competitives en el mercat laboral i també crear formació en resposta a les necessitats de les empreses locals. Professionalitzar a les persones. I l'altra pota, que seria la borsa de treball, la meva companya Sònia és qui s'encarrega de fer el contacte amb les empreses per saber quines són les seves necessitats de personal, definir amb elles aquest perfil, què busquen, què necessiten a la persona i intentar fer el casament entre les persones que nosaltres tenim a la borsa i l'oferta i donar resposta a les necessitats de les empreses. Quan les persones pensen en el jove que busca feina, a vegades pensen en una persona que no té motivació, que no sap què fer, que té moltes hores lliures al dia i que no vol fer res. I sovint em passa que quan explico que treballo amb l'atenció a joves em diuen «Uf, quin panorama!» I realment no és així. Estan estigmatitzats. Quan jo atenc una persona jove hi ha realitats molt diferents, però són persones que tenen una il·lusió per trobar el seu lloc, i aleshores l'atenció a joves és també ajudar aquesta persona a trobar el seu camí. A vegades pot ser un camí professional després d'una llarga carrera de fons fent estudis i a vegades no. A vegades una persona que és un manetes coneix un ofici i troba el seu lloc fent una feina que avui dia està molt buscada, com són els oficis més tècnics. Aleshores, el jove de Caldes, per sort, som un servei en un municipi que podem fer un tracte molt personal i puc recordar el seu nom quan ve. No som una ciutat com Barcelona, que segurament el tracte és més impersonal. Donem un servei molt de proximitat, tant amb les persones adultes com amb els joves, però sobretot amb els joves, acompanyar-los en aquest procés penso que és molt important també per donar-los seguretats a ells mateixos. Trobes el jove de tot. Pot venir un jove de 16 anys que just acaba de fer els 16 la setmana passada i ve, vull buscar la primera feina, i potser creu que la trobarà molt fàcil perquè té com aquesta innocència de vull treballar del que sigui i això està molt bé perquè tenen motivació per treballar. Però també tenim el jove que ha estudiat, ha fet la seva carrera, ha fet el seu màster i tot i això no troba feina de lo seu. I clar, és un acompanyament difícil perquè nosaltres no podem treure ofertes sense de la... com ho diria? De la màniga. Sí, exacte. Venen amb una formació de màster
i no podem buscar ofertes on no n'hi ha, no? O treure ofertes de la màniga quan veus que tens una persona davant que està molt preparada, que té un talent important. El que nosaltres podem fer és acompanyar a que aquesta persona també reconegui el seu talent i fer el màxim de difusió possible de que trobi feina, de que trobi una feina de qualitat també, però sí que és veritat que actualment ens trobem en una situació que el poder adquisitiu cada vegada és més difícil, volen trobar feina i trobar habitatge i és molt complicat. Aleshores, avui dia no només amb una feina es soluciona, evidentment tenen altres problemes que se'ls dificulta, però intentem donar-li les màximes eines per solucionar-ho. Quines són les seves necessitats, quines són les seves pors davant d'un moment de recerca de feina o de decisió, he finalitzat estudis, no sé a què dedicar-me, per exemple, o fins i tot en el cas de les persones adultes, he treballat 20 anys al mateix lloc de treball, ara he de començar de zero. Què passa? Vull dir, primer de tot, escoltar la persona, saber quina és la seva situació personal, perquè cada persona és diferent. Després, donar molta informació, quina és la situació laboral a Caldes, quines són les feines que més es requereixen, o a nivell de territori, quines feines tenen una bona qualitat, perquè no totes les ofertes la qualitat és positiva. Donar tota aquesta informació i després fer un treball d'autoconeixement amb la persona perquè estem molt acostumats a dir el però, Per exemple, molts joves diuen tinc molta facilitat d'aprenentatge, però clar, m'ho han d'explicar. Evidentment, això tothom, però és important acompanyar la persona a que no es posi peros, sinó que faci valer el seu talent, que posi sobre la taula les coses que sí que té. A vegades, els joves, sobretot, que no tenen una experiència laboral, els hi fem veure quines competències, quines habilitats tenen a través de la seva història de vida. Quan una persona jove ha practicat esport durant molts anys, doncs té perseverància, cultura de l'esforç, treballa en equips. Aleshores, posar nom a aquelles habilitats que tenen penso que és molt important per fer una bona orientació. Sí que n'hi ha moltes ofertes. Cada vegada més estem en un atur baix, que això és una bona notícia, perquè cada vegada tenim una tendència d'ocupació positiva, però, evidentment, cada vegada costa més trobar allò que cerquen les empreses perquè hi ha molta gent treballant. Cada vegada més les empreses, sempre a Caldes la indústria és molt important, així posicions de logística, de fabricació sempre hi ha. Evidentment, el sector serveis a Caldes, l'hostaleria, també és molt important, i atenció a les persones. Són sectors molt difícils de trobar persones a l'atur, perquè hi ha molta ocupació i normalment són feines que són dures i les persones intenten buscar cada vegada altres opcions. Però cada vegada més els oficis, els més tècnics fins i tot, hi ha molta demanda i no n'hi ha oferta. I això també per nosaltres, en el cas dels joves, és important també cada vegada fer més pedagogia de quines ofertes hi haurà al municipi. Per una banda, que les empreses ens diguin el servei que necessitaran ara i en un futur, per també donar aquesta informació als joves. Perquè si tu ja saps que al teu municipi hi haurà feines de temes de manteniment, de lampisteria, i potser és una persona que té facilitat manual, si no sap que hi ha aquesta necessitat, no pensarà en estudiar aquesta especialitat. Així que sí que és veritat que cada vegada costa més trobar l'encaix entre l'oferta i la demanda, però la nostra feina és, tant per les empreses, intentar facilitar que trobin la persona, com a les persones intentar facilitar que sàpiguen on trobar oferta. Tenim una bona resposta, tant per les empreses que cada vegada confien més en el servei i aleshores tenim moltes ofertes, i tenim una bona relació, és a dir, més del 60% de les ofertes que gestionem, les empreses seleccionen a les persones que nosaltres hem enviat.
Sí que és veritat que també estem fent un treball amb les empreses de definir l'oferta d'una manera diferent. Si abans l'oferta era aquesta formació, aquests anys d'experiència, ara per nosaltres creiem en un moment d'ocupació com el que tenim ara, hem de valorar més el perfil de la persona, no tant l'experiència concreta, sinó aquelles competències i habilitats que necessita tenir la persona. I des de Borsa de Treball intentem definir les ofertes a nivell competencial, que li diem nosaltres al servei, perquè potser si necessiten una persona que estigui en un magatzem, amb el càrrec de gestió de l'estrès, amb un tema de comptatge, no cal que hagi treballat en un magatzem, potser ha treballat en un altre àmbit on ha posat en joc les mateixes competències i aleshores cada vegada més intentem que les empreses coneguin aquelles persones que, tot i no tenir l'experiència i la formació que ells es pensaven, nosaltres com a tècniques d'ocupació valorem que poden fer bé la feina i el resultat és positiu. Parlaves abans. La tendència és positiva. Sempre que hi hagi dades d'ocupació altes és una bona notícia. Tot i així, nosaltres des del servei estem veient que actualment tenim molta gent que està treballant però que continua buscant feina. Tenim molta gent que treballa a àrea Barcelona i que el que volen és treballar més a prop del municipi. Per un tema de conciliació familiar, per exemple, treballar al municipi és un punt de valor. Aleshores tenim ara molta gent que està treballant i que busca oferta de qualitat. I aleshores el que també volem des del contacte amb les empreses que valorin aquest talent que tenim a Caldes, que tot i que siguin persones treballadores volen fer un canvi i que aposten per fer el canvi. Així que no sabem què pot passar d'aquí uns anys perquè el mercat laboral és com molt volàtil i poden haver molts canvis, però sí que sabem que sempre hi haurà una cerca de feina per part de les persones. Ara és un bon moment per buscar feina i per buscar una bona feina. És difícil trobar feina, però no és impossible. Sí que és cert que és difícil, depèn, evidentment, de la història professional de cada persona i de les necessitats que tingui aquesta persona. Però una persona amb disponibilitat, amb habilitats competitives, que sàpiga vendre's, que també nosaltres des del servei els ajudem a posar en valor i vendre's davant d'una entrevista, ara mateix és un bon moment. Hi ha molt moviment al mercat laboral i és un bon moment per buscar feina i també per fer un canvi positiu. Moltes vegades s'ha pensat que es té com a l'estereotip que el servei d'ocupació és per persones que no tenen un nivell alt i que necessiten suport per buscar feina. Això ara mateix no és així. Moltes vegades venen persones amb perfils professionals molt alts que no s'han trobat mai en un procés de cerca de feina i des d'aquí se'ls acompanya. No tothom sap posar nom a allò que sap fer i no tothom sap fer una entrevista, per exemple. I cada vegada més les empreses també estan veient que els perfils alts també confien en el servei, així que jo aconsello que ens vinguin a conèixer, que ens donin confiança, que els acompanyarem. Doncs amb conciliació familiar plena, tinc dos fills i això ocupa molt el temps fora de la feina, però estic contenta que ara he trobat el meu temps per llegir, que era com una proposta que tenia i l'he aconseguit i ara mateix intento fer molta lectura. M'agrada molt parlar del meu poble, m'agrada molt vendre la feina que fem perquè la fem bé i aquest punt de conèixer les persones, tenir coneixement dels joves de Caldes, del talent que hi ha a Caldes, és un punt d'orgull. Doncs segurament un viatge. Tinc un fill que ara està amb cultura manga i anime a tope, així que ens agradaria molt un viatge al Japó.